L'AMIDIT està impulsant la marca turística Terres del Mestral dels municipis que la integren. Per aquest motiu s'està treballant en la posada en marxa del portal web Terres del Mestral. Mitjançant aquest portal es posa a disposició de les empreses del sector turístic i agroalimentari de l'AMIDIT un espai propi que podran gestionar per donar a conèixer la seva empresa i els serveis o activitats que ofereixen i vulguin promocionar. En total són 45 empreses, tant de la vessant pública com de la vessant privada, és a dir, administració pública i empresa privada, 45 adherides a la web, i avui doncs, hi ha gairebé més d'una vintena d'empreses que estan modificant els continguts, assistint a la formació. Hi haurà un període d'assistència en el que nosaltres com a Mancomunitat els ajudarem a acabar de fer anar aquest gestor que tindran ells, i llavors la idea és que entre la segona quinzena de juny puguem posar fer pública la web. Així, aquest dimecres s'ha dut a terme la formació de la gestió de l'espai propi de les empreses al portal web www.terresdelmestral.cat i la sessió formativa va ser durant el matí al Viver d'Empreses d'IDETSA. Ells poden modificar contingut, poden afegir fotos, afegir vídeos, poden publicar a l'agenda general de la Mancomunitat les activitats que realitzin, perquè el que volem és que es vegi que és un municipi actiu i que és municipis actius i que tenen moltíssimes activitats a fer, però no només des de la vessant pública, sinó també des de la vessant privada. Les empreses que vulguin participar el que han de fer és trucar a la Mancomunitat, els hi farem arribar una fitxa d'inscripció a la web, on se'ls demanen les dades bàsiques de l'establiment i una descripció d'aquest i les activitats que realitzen, ens la fan arribar, llavors se'ls crea aquest espai dins de la web que ells puguin gestionar amb unes contrasenyes pròpies, etc. A la sessió es van donar a conèixer les eines per poder gestionar l'espai de cada empresa al portal. Es tractava d'una sessió gratuïta i oberta a totes les empreses que estiguessin interessades en assistir.